El professorat de la comarca està en peu de guerra. Aquest dilluns començarà el curs escolar el 5 de setembre, una data molt més avançada del que és habitual. Aquesta tarda han fet una roda de premsa i allà hi ha estat la nostra companya Gemma Permanyer, que, Gemma, ens pots explicar com ha anat aquesta roda de premsa. Això mateix, som al mateix lloc on s'ha fet la roda de premsa a les 5 de la tarda, és el Casal del Mestre, som a Granollers, som al centre de Granollers davant del Parc Torres Villà i ens acompanya en Víctor Velasco, president del Casal del Mestre. En aquesta roda de premsa que ha comptat amb diversos mestres i professors d'aquí de la comarca, s'ha explicat doncs, això mateix, que pensen estar reivindicatius des del primer dia de curs. Hi ha moltes coses d'aquest curs escolar que comença aquest dilluns que no els agraden, coses que són noves però també coses que venen d'anys enrere i volen que la ciutadania ho conegui. Per això han convocat aquesta roda de premsa per tal d'arribar als mitjans de comunicació i que la gent no només ho conegui, sinó que s'assumi les reivindicacions i manifestacions que faran els propers dies. Víctor, bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies. Comencem aquest curs escolar dilluns. Dèieu això, volem que la ciutadania conegui les nostres reivindicacions perquè s'ha explicat molt aquest canvi de calendari, però en teniu moltes més. Comencem, si et sembla, per aquest canvi, que és el que percebrà la gent a partir de dilluns. Què us sembla? Bé, aquest canvi, sobretot, el que més ens ha molestat és que s'ha fet sense consens i s'ha fet més buscant un titular, aparentment, que no pas intentant solucionar els problemes reals que té l'educació. Nosaltres el que busquem, sobretot, és poder formar part de la presa de decisions i poder també formar part d'un consens important en educació. Evidentment, per un tema de conciliació familiar, a molta gent li pot semblar molt bé que es comenci abans. Nosaltres sempre hem començat l'1 de setembre. Per nosaltres no és un problema, això. El problema és que s'ha fet d'una manera, doncs, amb presses i sense haver previst tot el que això representa. A finals del curs passat hi ha molts docents que deixen d'estar a l'escola on han estat durant aquell curs, no saben encara a quina escola aniran i per tant amb ells no pots preparar el curs següent. Això sempre s'ha fet al setembre. A partir de l'1 de setembre és quan tens temps de tenir els docents, la plantilla que tindràs aquell curs i poder treballar amb ells i organitzar-se. Això no s'ha fet. I per altra banda també s'han trobat les direccions dels centres que han hagut de solucionar aquest mes de setembre, en què encara no hi ha les extraescolars, l'han hagut de gestionar ells, perquè tampoc no s'havia previst tot això. Llavors tens un titular que és bonic, no? que a molta gent li pot semblar interessant, però a més s'ha sumat també que les reivindicacions que s'han fet des dels docents s'ha volgut retallar una miqueta o bastant el contingut. No? El problema no era que comencéssim abans, perquè sempre han començat aquest, sinó que s'ha fet malament. I per tant, si vols una educació de qualitat, jo crec que el primer que has de fer és parlar amb tota la comunitat educativa, no només docents, sinó també les famílies, els estudiants, els sindicats, a la mesa sectorial, no?, d'educació, i això no es fa. De fet, una de les coses que heu apuntat és aquesta, no?, que no s'us està tenint en compte. Això és nou o fa anys que no us sentiu escoltats? Clar, de fet, abans potser era més sutil, no? En canvi, ara ens trobem amb un conseller que tira pel dret i a més sembla que no té problemes en mentir, no? I en deixar-nos malament precisament els que som els treballadors del Departament d'Educació, no? Sembla que ens estem queixant perquè sí, perquè volem estar millor nosaltres, i nosaltres el que estem defensant des de fa molt de temps és que hi ha uns recursos que es van retallar ja fa molts anys, que encara no s'han recuperat i que a més ara se'n suma un nou currículum que ens volen posar de cop i volta i encara ara diuen, doncs, si no voleu començar aquest curs, comenceu el següent. Sembla que et fan un favor quan en realitat el que estan fent és un favor, un mal favor a l'educació, no? que és el que pretenem tots, no? Una millor educació. I el que més ens importa és que arribi la ciutadania, que si els docents estan queixant, que si tots els sindicats de forma unitària estan d'acord en unes reivindicacions, potser és que passa alguna cosa. I amb això hem volgut insistir molt a partir des del març i creiem que ara no podem deixar d'insistir en això des del primer dia, des del dia 1. Nosaltres, evidentment, sempre volem la millor educació, però ens calen més recursos, ens calen més personal, cal atendre millor la diversitat i cal poder desplegar realment l'escola inclusiva i moltes altres coses que la llei educativa apunta, però que si no tens recursos, només amb la vocació no pots fer-ho.
Denunciaves tu mateix en aquesta roda de premsa que aquest 6% del PIB que s'ha de destinar a educació no s'està complint i que amb el que ho noteu és això, amb la falta de substituts, amb la desaparició de les aules d'acollida, etc. Què fareu perquè la ciutadania escolti i s'assumi a les vostres peticions? Clar, el que hem vist és que cal un treball molt intens a nivell de xarxes, no? De les xarxes socials, de mitjans, perquè és el canal potser més ràpid, més efectiu, perquè la gent pugui tenir un moment de reflexió. No? Els primers titulars van ser els titulars que venien des del departament. No? Era com s'escoltava més clar el que deia el cambrer que no el que deien els docents. Bueno, de mica en mica hem anat recuperant una miqueta de pes i crec que la gent li està arribant també el que estem nosaltres demanant. Aviam. Crec que és important que la gent estigui atenta, per una banda, i nosaltres el que intentarem també és acostar-nos molt més des de la docència a les famílies, en primer pas, arribar a les AMPAs, arribar a les AFAs. Tampoc no hi ha un camí fàcil per arribar-hi, perquè no hi ha com una agrupació, una federació que sigui fàcil d'arribar, i és un treball com més artesà, no? Arribar a cada una de les AMPAs i que puguin fer aquest treball intern de raonar una miqueta quin és el seu paper a l'hora de reclamar les millores que ells creuen també que pot ser interessant, no? Veure les que fan els docents, amb quines poden estar d'acord i de mica en mica que recuperem una miqueta el pes que hem de tenir tota la comunitat educativa, que són això, són els docents, són les famílies i tots els que treballen també a les escoles. Sortireu al carrer també, heu previst un taller de pancartes a aquest divendres, dia 2 de setembre, aquí a les 6 de la tarda davant del Museu de Granollers, i una marxa amb solidaritat també amb el centre de Can Vila, de Mollet del Vallès, que sortirà d'aquí a Granollers i arribarà a Can Vila tallant la C-35, crec que és. Sí, si ens deixen sí, perquè ens estan posant algunes pegues, volíem anar per la C-17, per un lateral, sembla que no serà possible, i llavors l'alternativa serà per anar al C-35. Sí, en primer lloc, el dia 2 els docents ja han començat i llavors el divendres a la tarda farem un taller de pancartes davant del Museu de Granollers a partir de les 6 de la tarda. També serà un punt d'informació per intentar arribar a la ciutadania de la ciutat. I el dia 5, que és el dilluns, que és el dia d'inici de classes a primària, farem aquesta marxa que sortirà des de l'Institut Carles Vallbona a les 5 de la tarda fins a l'Escola d'Educació Especial Can Vila, de Mollet. Quan vam decidir fer una marxa, vam pensar a on hauríem d'anar. No? Llavors, de seguida va sortir la idea de Can Vila, perquè estan fent reclamacions i des de fa un temps. L'escola Can Vila és municipal i s'han trobat que dos edificis del centre escolar doncs, té danys estructurals importants que no permeten seguir fent classes allà. De manera que demanaven a la Generalitat doncs, que intercedís per tenir nous edificis. Clar, es troben amb uns problemes legals, diguem, aviam qui s'ha de fer càrrec, si el municipi, si el departament, si la Generalitat, i clar, les famílies es troben al mig, que no tenen la culpa, els alumnes d'allà també, la meitat dels alumnes haurà d'estar en barracons segurament, han fet, no sé si són barracons o una estructura similar, mentre esperen una solució. I a més es troben també que això m'agradaria comentar-ho, no? Que ells són escola municipal i el departament sembla que a canvi de nous edificis doncs, els demanaria que fossin escola pública. Es troben amb negociacions estranyes. Burocràtiques. Sí, clar, no deixen de ser una escola pública, no? Perquè depenen de recursos públics, però l'escola municipal sí que els hi permet tenir una miqueta més de marge a l'hora de decidir els recursos que poden dedicar a unes coses i altres. I és un centre que té molts especialistes, a part dels docents, i bueno, és un centre que funciona bé. Llavors els obligarien a tenir un canvi d'equip directiu, un canvi d'equip docent, un canvi de professionals, que no els interessa. I llavors el punt en comú que tenim és aquesta falta de recursos. No? Ells també tenen un problema de recursos si van a dependre del Departament o de la Generalitat, igual que estem reclamant nosaltres. Doncs estarem pendents de com evoluciona, Víctor, i us acompanyarem també en aquesta marxa, aquest dia 5, el primer dia de curs escolar. En aquesta roda de premsa que s'ha fet aquí a la Casa del Mestre aquesta tarda, també s'ha exposat la situació dels interins, que fa molt temps que estan ocupant una plaça que hauria de ser fixa i estan de manera provisional. Escoltem què ens explicaven. En abús de temporalitat estem unes més
calcula unes més de 25.200. El 49% de la plantilla, com he dit abans, i el 70% d'aquests són dones, dones amb edat avançades i càrregues familiars. El que provocarà aquesta llei és que milers de persones anem a l'atur. Per tant, estem aquí i durant aquest curs escolar exigirem la fixesa de totes les persones que estan en abús de temporalitat, demanem i exigint al Departament d'Ensenyament que compleixin la normativa europea i que reguli de manera adequada a les persones que estan en abús, i animem a totes les persones que creguin en aquesta causa i en les que ara es pondran els nostres companys a unir-se a les lluites. No deixem aquesta roda de premsa que ha tingut lloc aquesta tarda aquí al Casal del Mestre perquè una altra de les reivindicacions que s'ha fet i que també ens apuntava en Víctor ara és aquesta queixa dels mestres i professors que cada vegada han de fer més feines burocràtiques i menys dedicades als alumnes. Els mestres i el professorat són els que estan diàriament en contacte amb els i les alumnes i se'ls ha de cuidar. La burocratització de les seves funcions, els canvis constants del currículum i la manca de recursos fa que augmenti desmesuradament la seva càrrega laboral i que no es pugui estar al 100% pel que és el que val, que són els alumnes. No hem marxat del Casal del Mestre, però deixem aquesta roda de premsa d'aquesta tarda per sortir al carrer i conèixer quina opinió tenen pares, mares i famílies sobre aquest inici de curs d'aquest dilluns. Com a mare de mestre crec que no està lo suficientment preparat i previst. Com a iaia o mare dels pares, penso que, esclar, a tothom li convé un avançament. Bueno, jo crec que l'estiu és molt llarg i avançar una miqueta el curs als nanos els hi va bé, als pares també, perquè és complicat treballar i l'escola. Han volgut vendre que és per conciliació familiar, no és per conciliació familiar, no ens donem temps per preparar-nos, sobretot a les escoles rurals en què anem a diferents escoles, no es pot preparar bé el curs escolar, començaran abans els nens, sense estar tot a lloc, perquè no es pot fer a final de curs. Per una part està bé, perquè no sé, també aquesta setmana era com una mica de, que no sabies ben bé què fer, però per una altra banda també hi ha gent que, clar, que potser no li agrada perquè feia aprofitava per fer vacances també aquesta última setmana. Bueno, está bien para mí porque tengo tres hijos. Són les mateixes hores lectives repartides d'una altra manera, llavors jo crec que ningú surt perjudicat. Tampoc està ben preparat de cara doncs, que és mitja jornada i crec que ha sigut tot una mica precipitat. Nosaltres no, però sí que conec gent que ha hagut de fer canvis i que potser fins i tot els nens hauran de començar l'escola dos o tres dies més tard perquè ja tenien vacances pactades i no podien canviar. S'ha de posar més èmfasi en fer més conciliació familiar, no? Afavorir més la conciliació familiar i això ens deixa els pares una mica desemparats perquè que els nanos surtin, que comenci el curs més d'hora ja és un problema, que després es facin filigranes per seguir mantenint els horaris que ja es tenien també. Amb aquest avançament del curs escolar, moltes famílies també han avançat les compres de llibres i material escolar. Ara coneixerem com han canviat les rutines de pares, mares i alumnes. Queda poc menys d'una setmana perquè comenci el curs escolar i la feina a les papereries de la comarca s'ha incrementat i molt. Els establiments han notat un augment de les vendes des de la setmana passada, assegurant que el fet d'haver pogut fer vacances i que el curs comenci una setmana abans ha comprimit el gruix de les compres en aquests darrers dies d'agost. Aquests altres anys eren més esglaonats. També, clar, com la gent no va poder sortir, la gran, bueno, molta gent no vam poder sortir pel tema pandèmia o tema contagis o tema que feies unes vacances més properes, més d'aquí, doncs la gent, doncs si estàs aquí a l'agost i no tens res que fer, doncs vas a, comences a preparar el material. Però aquest any sí que s'ha notat, és cert que durant aquest mes d'agost ha sigut més fluix, el mes de juliol també va ser més fluix, per això la gent, és que no hi havia tampoc gaire gent en el poble, vull dir, la gent ha sortit i normal i lògic que tots tenien moltes ganes de sortir. Llavors entenem doncs, que això serà més a última hora i sí que és cert que la setmana passada i aquesta s'està veient ja un increment fort de venda. La gent acabava les vacances aquesta setmana i s'esperava fins la setmana que ve, normal, s'esperava fins la setmana que ve a comprar. Començaven el dia 12. Ara que comencen el dia 5, tot s'ha adelantat i ho hem notat. Un altre dels elements clau són els preus. La inflació i l'encariment del transport amenaçava l'assortiment de productes. Tot i això, molts establiments han estat previsors i van preparar les comandes mesos enrere.
Vam ser molt previsius, nosaltres al febrer, març, abril, ja vam portar tot el material, tant de motxilles com de llibretes, com tot això, també va haver-hi, i es va veure, va haver-hi un increment de preus molt gran al març-abril, llavors nosaltres per poder competir en preus el que vam fer va ser ja comprar-ho a gener-febrer abans de que hi hagués la pujada de preus. Llavors doncs, podem donar uns preus molt competitius amb tot el que és carpeteria, tot el que és llibretes, tot el que són quaderns. El consum és el mateix, es miren molt més els preus, perquè ha pujat tot. I es nota que van comparant botigues, però la clientela es fixa i hi ha molta gent nova que no es coneixia que tot que ve a comprar. Pel que fa a les tendències, enguany la nissaga de màgia fantàstica Harry Potter i els superherois són els productes més buscats entre els infants. Amb l'afluència de més persones a les llibreries, també es poden cometre més furts. És per això que els Mossos d'Esquadra estan fent una campanya que fan cada any a llibreries i papereries per donar consells de com evitar petits furts aquests dies de gran afluència del públic. Amb l'arribada de l'inici del curs escolar, les llibreries de la comarca han vist incrementada l'afluència de gent que va a aquests establiments per comprar material escolar i llibres de text. És per això que, com cada any, els Mossos d'Esquadra han iniciat una campanya informativa on contacten presencialment amb els establiments per donar-los consells per evitar incidències, majoritàriament furts. Aleshores, una mica els consells van a l'hora d'alarmar tots els productes, el fet de posar aquelles coses de valor a la vista dels treballadors, sobretot el que és el tauler de recepció, mirar de fer recompte de diners bueno, i altres consells que jo crec que són d'interès per ells. En establiments com aquest han detectat petits furts, però els comerciants admeten que no són molt importants. Bueno, és el que deia abans, a veure, trobem algun que paquet de bolis que li falta un boli, un paquet de gomes que li falten les gomes, però poca cosa més, o sigui, no estem trobat, tens que pensar que aquesta aquí a Granollers és molt bona zona, i fins ara no hem trobat cap cosa més. A banda dels consells dels Mossos d'Esquadra, els llibreters prenen les seves pròpies mesures de seguretat, com revisar motxilles, controlar les persones que actuen de forma estranya donant voltes constantment per l'establiment i tenir vigilades les caixes, mesures que ja són d'habitual aplicació durant tot l'any. Així és com es presenta aquest curs escolar, aquest any més matiner que els anteriors, i que hem pogut conèixer des d'aquí, des del casal del mestre de Granollers, Dani. Gràcies, Gemma, per aquest extens anàlisi sobre l'inici del curs.